Avui es disputa un partit amistós de nivell al Pavelló Nou de la Roca. En poc menys de mitja hora, a partir de 9:45, el Balonmano La Roca s'enfrontarà al Casdi Sporting de Kuwait, que es troba a Catalunya fent un mini-estaix. El rival, a més, és un dels màxims favorits de la Lliga de Kuwait, on la temporada passada acabaria en la segona posició, a només 2 punts del primer. Un rival que va disputar el Mundial de Clubs i que va caure amb el desaparegut Atlético de Madrid per 37-23. Un rival que posarà a prova a l'equip de Guillem Estapé.